Hola, bona tarda. Sóc David Jordan, membre de Cardo Terror, i estic aquí per recomanar-vos tres pel·lícules de terror. Concretament, avui us recomanaré tres pel·lícules de vampirs de diferents èpoques, però tres clàssics. I començarem amb el Dràcula, de Tobe Browning, de l'any 1931, protagonitzada per Bela Lugosi, que ja l'havia interpretat al teatre, amb una obra que estava inspirada lliurement amb la famosa novel·la de Bram Stoker. Continuarem amb una comèdia, El baile de los vampiros, de 1967, dirigida per Roman Polanski, i que és una paròdia divertidíssima de les pel·lícules de vampirs de l'època, concretament i bàsicament les de la Hammer. I acabarem amb un clàssic dels anys 80, com és Jóvenes Ocultos o Lost Boys, dirigida al 1987 per Joel Schumacher, i que ve a ser com una revisitació en clau vampírica i juvenil del mite de Peter Pan. I res més, espero que us hagin agradat les meves recomanacions i que podeu fer un minicicle vampíric a casa, ara que teniu temps pel confinament, malauradament. Fins aviat.